Ara sí, ara així va. I d'Àvila miraré de venir aquí del Sol. I es pot anar d'aquí fins a Almeria? 1.200 quilòmetres d'autonomia. Està bé. ¿Y de las Islas Canarias, por ejemplo? No, Canarias no, las Baleares. Us explico una cosa. Aquest home que acaba de marxar amb la seva parella, amb la seva motico, Sí? té un avió d'aquests destapats i després... Para, mira què fan aquest. Para. Jordi. Mira què Ai, ai, ai. Aparezca Sant Pol. I ja hi érem. Sí, Y, ha sido muy rápido, ¿no? y sí, sí. Que cada montaña tiene un lado caliente y uno frío, que es Bagueny y Soleil. Y eso hace que el aire circule, entonces algún momento me he empezado a marear. ¿Y no te ha venido ganas de ir al lavabo? No. La barra aquesta just al mig de cada ombra. Molt bé. Molt bé. Vale, fuera. M'ha agradat molt.